Enmig d'aquesta guerra de reorganització del capital i de rutes energètiques, Turquia aprofita la situació d'inestabilitat i caos per atacar Rojava i Síria, intentant imposar la seva hegemonia del terror com a part del seu projecte neotomà d'expansió per convertir-se en la potència hegemònica a la regió. Erdogan i Turquia necessiten aquest conflicte per sobreviure i rebaixar la crisi política, econòmica i social que Turquia està vivint. Veuen en l'escalar de la guerra a les regions de Síria la solució per evitar que aquesta mateixa amenaça arribi dins de les seves fronteres. Com el 2014, amb el setge de Kobane, des del 26 de novembre, els mercenaris fonamentalistes que operen en milícies suportades logísticament i militarment per l'estat turc han tornat a atacar el territori de l'administració autònoma democràtica. Hayat Tahrir al-Sham, una branca d'Al-Qaeda a Síria, i altres milícies islamistes aglutinades a l'Exèrcit Nacional Sirià, l'SNA, no són grups rebels, sinó una coalició de jihadistes responsables de 10 anys de massacres a la regió i violacions dels drets humans utilitzades per Turquia per la seva guerra proxy. Els primers vídeos de dones segrestades a les zones ocupades que estan apareixent a les xarxes socials, la misoginia i la crueltat en afirmar que una altra vegada s'aniran venent les dones als mercats, les regions de majoria kurdes de Shahba i Tar Rifat envoltades, els centeners de milers de persones desplaçades i els escenaris de les ciutats evacuades mostren clarament un origen directament connectat a la brutalitat de Daesh el 2014 i 15. La situació és similar a Alep, on les forces jihadistes han ocupat tota la ciutat, excepte 2 barris que segueixen organitzant-se sota el paraigües de l'administració autònoma. Barris on hi viuen persones kurdes, yazidites, armènies, cristianes, àrabs i persones que han fugit dels atacs de les milícies jihadistes. En la darrera dècada fins avui, la regió sencera ha estat testimoni de massacres i atacs genocides, des de Shengal al 2014 fins al genocidi a Gaza. La Tercera Guerra Mundial s'expandeix a la regió en l'intent d'ocultar el col·lapse del sistema capitalista i colonial, que intenta salvar-se de si mateix, desplegant la brutalitat inhumana de mercenaris pagats. Les potències imperialistes, els Estats Units, la Unió Europea, la OTAN i Turquia, estan sacrificant una vegada més els pobles de la regió a favor de les seves pròpies agendes. El que tenim a les nostres mans és trencar la manipulació mediàtica que pretén deixar el conflicte com una cosa regional i situada en una precisa contradicció ètnico-religiosa local. És un conflicte global, és una guerra del sistema capitalista colonial contra la societat i estem aquí avui per denunciar-ne la gravetat i afirmar que farem el necessari per desemmascarar-ho. El ministre d'Exteriors de Turquia, Hakan Fidan, ex-cap dels serveis secrets turcs, se'n va anar de visita diplomàtica a Anglaterra el mes passat i just fa 7 dies van arrestar companyes kurdes organitzades al Centre Cultural Kurd de Londres. La guerra és total i l'Orient Mitjà no és més que l'epicentre d'aquest conflicte. Alhora, les forces democràtiques que al nord-est de Síria segueixen defensant una vida digna, una perspectiva justa i lliure, lluitant contra l'imperialisme, estan lluitant per tota la regió i la humanitat sencera. La nostra posició és clara, la solidaritat internacionalista. Les forces d'autodefensa Rojava i el nord-est de Síria lluiten per prevenir aquest intents i davant dels massacres imminents faran el que sigui necessari per defensar la població i portar-la a un lloc segur. Tota l'administració autònoma de Rojava està en alerta màxima per resistir aquesta agressió i defensar les llibertats per les quals han lluitat en la defensa de Kobane, Serekanie, d'Afrin i en els atacs constants dels darrers anys. L'esperit de la revolució de Rojava continua intacte. Aquesta revolució ha estat i continua sent un far d'esperança, d'igualtat, de llibertat de les dones i democràcia radical que ja dura més de 12 anys. Perquè qui insisteix en la llibertat insisteix en la vida. Resistència és vida. Berjuedan Giane. Visca la guerra popular revolucionària. Bijishere Gele Shereshgeri. Biji Berjuedana Rojava. Biji Berjuedana Rojava. Biji Berjuedana Rojava.